Bon dia. De nou així, en el Parlament, en la seu de Brussel·les, en el vostre Parlament. En una setmana molt intensa, amb tota la maquinària ja funcionant a tota marxa. Voldria destacar un parell de coses importants que hem discutit esta setmana així a Brussel·les. La primera, un debat important en la Comissió d'Agricultura. Durant tota la legislatura anterior, la Comissió d'Agricultura del Parlament Europeu va estar treballant perquè se fera una normativa europea per a introduir en els menjadors escolars, de les escoles públiques, fruites, verdures i llet. Què es pretenia amb això? Un parell de coses. Per un costat, que n'hi haguera accés a aquests productes per part de la població escolar, perquè són productes necessaris per a una alimentació equilibrada i estan desapareguent de la nostra dieta, perquè hi ha una pressió per a que consumim aquests productes elaborats amb molt de greix, amb molt de sucre, i els xiquets estan patint aquest canvi d'alimentació. Per tant, era una forma de recuperar una dieta nostra, una dieta mediterrània, una dieta més saludable, una dieta amb més accés a aquests productes frescos. Per un altre costat, també es beneficiava els productors, els llauradors, els agricultors, que estan tenint moltes dificultats en aquest mercat cada volta més global. I què és el que ha passat? Doncs el que ha passat és que després d'haver treballat, d'estar acabant aquest reglament amb moltes esmenes, amb molta discussió i amb un acord pràcticament total de tots els grups del Parlament, arriba la Comissió Europea i diu, sense avisar i sense connectar amb el Parlament, que aquesta normativa no li interessa, que és molt complicada, que és molt complexa i que no va ser aprovada durant aquesta legislatura, que no és en absolut prioritària. La ciutadania europea representada així al Parlament treballant per millorar la salut i millorar la situació dels nostres productors agrícoles i la Comissió Europea que diu que de sobte que això no és una prioritat. Un conflicte d'interessos important, una vergonya, hi hagué un enuig general per part de la Comissió i anem a continuar lluitant, anem a continuar elaborant aquest reglament perquè considerem que és fonamental i que la Comissió no pot donar l'esquena al Parlament, a la ciutadania europea. I l'altra qüestió que voldria destacar ha sigut la presència, ja ho sabeu, així en este Parlament, amb el qual ens hem reunit, dels afectats per l'hepatitis C. No és una qüestió prioritària, no és una qüestió urgent, és una qüestió vital, de vida o mort. Esta gent necessita urgentment tindre accés als medicaments i el govern espanyol s'ha de comprometre amb ells. És una vergonya el silenci del Partit Popular. La gent de Compromís, Primavera Europea, ens hem reunit amb ells en tots els àmbits, hem presentat iniciatives en el Parlament Valencià, en les Corts Espanyoles i jo també ho he fet així en el Parlament Europeu i anem a continuar lluitant per això. Darrere d'esta lluita n'hi ha una lluita encara molt més gran i d'abast europeu. La lluita contra les grans multinacionals farmacèutiques per tindre accés als medicaments a preus raonables. I això és una qüestió que s'ha de resoldre des d'Europa. De moment, la Comissió Europea ha fet el camí a la inversa, tot el contrari. Està donant suport a les grans multinacionals. Nosaltres no estem en aquesta guerra. Nosaltres volem que els medicaments, que són una necessitat prioritària i bàsica de la població, estiguin a disposició dels malalts a un preu raonable i anem a continuar lluitant en això. Perquè és una lluita ciutadana i estem així per a defendre els interessos dels ciutadans i no de les multinacionals.